és de la plaça d'Ordino que sortirà la Ronda dels Cims. La Ronda no es limita a ser una cursa de muntanya duríssima, és també i sobretot l'ocasió d'una gran aventura interior. La Ronda no és solament la volta de tot un país, Andorra, és també l'ocasió de comunicar amb si mateix, de superar-se i de viure sensacions que la vida de cada dia no ens permet. La Ronda és un magnífic viatge que es comparteix amb 2.600 corredors, 400 voluntaris, 30 professionals sanitaris i tot l'equip d'organització. En resum, amb 3.000 apassionats de muntanya. Aquest vídeo ha estat realitzat a finals de maig 2015. Alguns trams encara estan coberts de neu. Durant la cursa encara en quedarà una mica, tot just per refrescar-vos. Hola, bones. Doncs mira, aquí estem al Coll d'Arenes, 2.540 metres. Hem fet ja 16 quilòmetres des de la sortida d'Ordino. Doncs avui ens acompanya el Raül i el Dani, doncs grans esportius i també homes de muntanya. Doncs aquí davant tenim el Casamanya Nord. Venim d'aquí baix, doncs d'Ensegur i Ordino, quilòmetre 16, i anem cap amunt, cap a la Carena de l'Estanyó i després Collada de Ferreroles, etc. Doncs encara ens queda uns 155 quilòmetres més o menys per cobrir i doncs penso que hi hem d'anar en sèrio. Vinga, fins ara, ciao! Hola, doncs aquí estem a la Collada de Ferreroles, quilòmetre 18, 2.530 metres d'altitud. Estem aquí dominant l'Estanyó, el llac de l'Estanyó, i doncs baixarem cap a Sorteny, seguirem cap a Rialp, etc. I em vaig oblidar de presentar dos amics, aquí la Cora i el Flash, que segueixen doncs el Raül, el Dani i doncs jo mateix per fer aquest gran recorregut. Doncs vinga, seguim la festa, no? Vinga, go! Hola, doncs tornem a ser nosaltres sempre els mateixos. Arribem aquí a Sorteny, quilòmetre 21, 2.960 metres d'altitud. Venim de dalt de tot de l'Estanyó,
bueno, de la Collada de Ferreroles. Quan passareu aquí ja no hi haurà neu. Aquí hi ha un gran avituallament i després tirem recte cap amunt, cap al Planell del Quer, cap a la Vall de Rialp, Portella de Rialp, etc. Doncs ara les coses s'han d'agafar amb calma, doncs hidratar-se, menjar correctament. Calma, els voluntaris són fabulosos, també podreu tenir amics acompanyants i tot això donar-vos energia pel que queda de camí, que seran uns 150 quilòmetres, no, Raül? No res. Vinga, tirem endavant. Andrés, Marc, com vas? Bé? Què tal, Gerard? Hòstia, molt bé. Bé la pujada? Mira, bé, estem cansadets. Doncs aquí estem al quilòmetre 27, Portella de Rialp. Acabem de pujar del refugi de Rialp, sortem, i ara baixarem cap a la Vall d'Ordino, Comisvell, Estany Esbalsat i la Coma d'Arcalís. Quilòmetre 27, 2.500 d'alçada. Estem ja cansadets, però recuperarem ràpid de baixada. Doncs què fem? Anem junts, no, ara? Vinga, tira. Vinga, som-hi. Hola, aquí estem a la Coma d'Arcalís, quilòmetre 32, 2.200 metres d'altitud. Arribem de la Portella de Rialp, Esbalsat, i ara anem cap amunt, cap a la Bretxa d'Arcalís, abans de caure sobre el Circ de l'Angonella, etc. Doncs el que volíem presentar abans de tancar, l'amic Marc Vila, que ens ha acompanyat, que és cap de zona, i l'Andrés Herrera també, cap de zona, i el Raül, que ja coneixeu. Doncs, no sé, continuem amb nosaltres o us pareu aquí? Tenim que marxar. Us pareu aquí? Sí, tenim feina. Bueno, doncs vinga, fins una altra. Tu, Raül, segueixes, no? Vinga, ciao!